Mario Sinué s'ha proclamat guanyador de la novena dualdo de muntanya Ciutat de Terrassa. L'atleta de T-Bikes ha fet el recorregut de 6 km corrents, 20 amb BTT i 3 més a peu en un temps d'una hora 34 minuts. Sinué només ha participat dos cops a la dualdo de muntanya Ciutat de Terrassa, guanyant les dues vegades. Entrant de córrer molt ràpid, a mi no em va gaire bé, però aquestes setmanes m'he entrenat bastant en bici, allà corrent a peu, i ho he fet bastant bé. I el tram de bici és el meu punt fort i en un circuit tècnic com aquest he pogut anar còmode i ràpid i treure bastant avantatge. La guanyadora de la duatló ha estat Laura Gómez, de Ferrer Hotels Mallorca Training, que per segon any consecutiu s'ha imposat amb comoditat, completant la duatló en 1 hora 50 minuts. Estic molt contenta perquè bueno, realment és el tercer cop que corro aquí a Terrassa. El primer any vaig venir de novata i realment estic molt satisfeta per l'evolució que he fet en el sector de bici, perquè fa 2 anys que vaig començar a fer mountain bike i la veritat és que l'evolució que he fet ha sigut molt bona. Pel que fa a la cursa de muntanya, enguany ha estat marcada per la polèmica, ja que una part del recorregut no estava ben senyalitzada i alguns participants han retallat la distància del recorregut, mentre que d'altres l'han fet complet. Hi ha hagut un moment del recorregut que no estava ben bé clar, llavors bueno, amb les senyals que hi havia penjades sí que era una mica més fàcil, llavors jo he seguit el que anava davant. Llavors hi ha hagut una part dels participants doncs, que suposo que algú s'ha anat cap a l'altre costat i tothom l'ha seguit, perquè de vegades una cursa de muntanya no és tan fàcil com quan fas una d'asfalt, que és ben bé clar pels carrers. I, bueno, i al final hi ha hagut un moment que he sortit a dalt de tot i tenia unes 9 noies davant, i llavors en aquest moment he dit, ostres, dic, no pot ser, perquè bueno, que vagi tercera o això encara quadrava, però tantes noies davant m'ha semblat com estrany. L'organització ha decidit, finalment, no fer entrega de premis, fet que no ha agradat gens a alguns participants que havien quedat en primeres posicions. Més que suspendre, no hem volgut fer l'entrega de premis, perquè com hi ha hagut el problema aquest de que hi ha gent que ha retallat una part del circuit de dalt per desconeixement, perquè hi ha hagut un problema de marcatge o perquè hi ha hagut alguna actuació malintencionada per treure alguna cinta, pues la classificació estava totalment desvirtuada i hem decidit no entregar premis perquè no podíem desqualificar una persona sí i una no, no teníem cap criteri objectiu per fer-ho. Enguany la cita ha plegat uns 550 atletes. 50 cèntims de cada inscripció han anat destinats a la Marató de TV3. Per tant, es calcula que la novena duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa ha recaptat uns 300 euros per la investigació del càncer.